Jo diria cine si tingués abril. Jo diria amor si tingués els ossos. Jo diria cossos. Jo diria moixos. Jo diria Klimt. Jo diria Pollock. Només una cosa important: t'estim com un loco i m'aguant. Jo diria no, perquè tinc un dubte. Jo diria fàcil, perquè és molt difícil. Jo diria míssil. Jo diria London. Jo diria Helsinki. Jo diria Boston. Només una cosa important: t'estim com un loco i m'aguant. Només una cosa important: t'estim com un loco i m'aguant.